Bé, la meva xerrada d'avui va sobre les relacions entre dones i literatura, concretament entre les teories feministes literàries i una autora en concret en la qual passaré a centrar-me després, que és Montserrat Roig. De Montserrat Roig destacaré el seu perfil, el seu compromís cívic, polític, cultural i sobretot feminista. Exploraré un poquet el seu pensament i la seva importància dins del context dels 70, dels 80, en relació també amb altres com Maria Aurèlia Capmany, i finalment passaré a parlar dels seus personatges i les seves idees sobre literatura en relació amb els moviments feministes i les idees d'emancipació de la dona. I res, simplement volia agrair a les dones en xarxa a donar-me aquesta oportunitat, dir-los que són un exemple, que ens fa falta continuar treballant moltíssim des de tots els punts dels territoris catalans, catalanoparlants. Jo vinc del sud, però des d'allà també intentem treballar molt per tot això i simplement donar-vos les gràcies. Categoritza l'etiqueta i la definix, com que ella no és capaç de definir-se perquè ell no la deixa, doncs la definix. I així és com esdevé el xantatge sentimental, la categorització, és el que dius del pati d'escola. No sé si refereixes a això en concret, però Sí, en el sí, pati d'escola veus les xiques jugant a la pilota, són els rols, és quan, el moment en sí. què es distingeix Però a qui volia juga cada dir-te, dia. t'ho dic d'àvia, que volia dir-te que jo tinc la impressió que aquest problema del pati d'escola s'ha aguditzat. No que hagi progressat, sinó al revés. És a dir, les meves netes de tant color rosa no volen parlar de princeses. Sí, I això les netes de 15 anys ja no tenen. Abans no passava. Abans no passava. Jo crec que tant. Sí, no, no. Hi ha una il·lusió, però el que no dic d'ell és que tinc molta. I després perquè la dreta ha guanyat en tot el món. La dreta ha guanyat en tot el món, el pèndol aquell. I clar, la dreta, el Tea Party, No, és i en general que les eh? Dones estiguin més i tinguin més poder. El tema de l'avortament sabeu més que és tabú en molts llocs, que no es pot, és un tema que no es pot tocar. El tema de l'avortament no, és tabú. Sí, el tema que ja ho has fet. Sí, que després pues, te repliquen tot com te repliquen. Però fixa't que abans, quan parlem sempre dels anuncis de la tele, evidentment que marcaven amb una decisió dolorosa que impedís una relació, diguem, nodridora, és a dir, que ajude i que siga positiva, ans al contrari. La relació entre mares i filles de Montserrat Roig és més aviat traumàtica, problemàtica i totes van sempre a la recerca d'aquest fil comunicatiu perdut. Evidentment, la incomunicació és total en el cas de la parella, amb algunes excepcions honroses, de les quals parlaré ara, parlaré després, perquè la major part de les protagonistes tenen un mentor masculí que és qui és el propietari del llenguatge. Part de gent de la meva generació no té coneix feminista. Per exemple, la Margarita Salas, sí. Mira que no. Perquè jo personalment, ara, llavors, quan penses en una certa perspectiva, te'n dones compte que les dones a la meva època, alguna entrava al món científic, però algú hi entrava perquè érem una excepció. És una noia excepcional. I una noia excepcional és una excepció. I nosaltres hi entràvem com a excepció i entràvem en un món que admetíem d'entrada que era el món dels homes i nosaltres hi havíem entrat. Hi havíem entrat ficant-nos per una escletxa i quan passes per una escletxa lleugera d'equipatge. Totes les primeres dones ni casades ni res perquè ni pensar-hi de dir haig d'anar a casa a donar el biberó al nen. Haig de... No, perquè lleugera d'equipatge res, vull justet, eres tu i res més, no cap entorn familiar. I llavors les dones, com que érem aïllades, no tenim consciència de classe. Era una, estaves allà dintre, et preocupaves de la teva feina i no pensaves a les dones o a la ciència, pensaves jo faig geologia, jo conec un geòleg, una geòloga, jo faig geologia, però llavors, en canvi, ara, érem una és tan poc femení, és tan poc femení. Jo deia, ara escolta, anar per la muntanya. Deia, escolta, jo havia, en temps de la guerra, a casa jo petita, havíem estat en un poblet d'allí dels palets de Pierola, entre Igualada i Capellades, i les noies anaven amb el cistell a portar el dinar als vermelors. Però més jove que jo. No és tan jove. I el més jove que jo. D'acord. És més gran que jo tinc 41, que és més jove. És igual. Però una que representi la cosa la molt menor i tot això. I com que el Margalló, perdoneu si algú sou amigues d'ell, però és que com que és analfabet, doncs li van colar aquest bou. Sí, molt, molt. El problema és que les discriminacions aquestes... Hòstia, parlant en públic, el Bergadeu fa autèntica pena. Sí. Tanquem perquè la gent s'organitzi la gent en funció d'això. Que preciós aquest penjoll, ja me'l poso molt. Ostres.
Té molt bonic. És l'emblema de dones en xarxa. Mira, fora el petó. Que guapo. Ho portes, jo m'ho porto molt, com hauria de molt. Sí, m'has quedat molt. Com deia abans, ens queda molta feina per fer, en primer lloc per una raó, perquè no podem oblidar. En el cas, per exemple, de Montserrat Roig, necessitem recordar-la, reivindicar-la i fer-la present malgrat els anys que, concretament enguany, fa 20 anys que va morir. Per tant, necessitem recordar, per no oblidar, i sobretot agafar aquest testimoni per a les noves generacions, perquè no podem estar no podem deixar d'estar alerta. Sembla que les coses han millorat molt, efectivament, però la feina que queda per fer està orientada cap al futur. I per això necessitem basar-nos en el passat, en aquelles que van fer possible aquest present.